Barça una gran oportunidad per assegurar una plaça en la Copa de la UEFA la pròxima temporada. El conjunt de Husidin ha perdut per 2-1 en un partit que ha dominat quasi sempre l'equip de Víctor Fernández. La principal novetat en el Saragossa era la presència d'Estomen, Najim, fitxat del Tottenham i que ha vingut a reforçar el Saragossa pel que queda de temporada. Des de l'inici del partit, el conjunt aragonès ha dominat quasi sempre. Un partit que ha començat amb moltíssimes brusquetats, que ha sigut molt aspre, com esta entrada de Darío Franco a Tomàs, o esta altra, on Ferran Giner, després de perdre el valor Robert, ha de fer falta sobre Pardesa per evitar l'acció de perill. Ha sigut la primera targeta groga del partit i també ha vist en esta acció targeta groga Darío Franco. La falta s'ha tret sense més conseqüències per a la porta de defensa per Sempere. Ara la falta serà de Najim sobre Eloi i l'àrbitre Bello Blanco, que ha tret 12 targetes avui, no ha assenyalat res en esta acció. Vegem com casa pràcticament Najim Eloi. Atenció, perquè arriba la primera oportunitat del Saragossa. És Darío Franco el que ha rematat, però Boro ha tret bé el valor. Així tenim de nou l'acció en què Darío Franco ha pogut marcar el primer gol. Era el minut 13 i el Saragossa estava apretant de valent. De nou errada de la defensa valencianista. Increïble la velocitat d'Higuera amb el valor, que a punt està de fer L'1-0. Vegem de nou com Higuera, davant l'eixida de Sempere, envia el baló fora. La jugada ara és d'Aragón, que deixa perquè Pollet xute molt fort, però alt, un poc desviat de l'escaire esquerre de la porta de defensa per Sempere. El segon havia tingut 3 oportunitats de gol en 20 minuts per cap del València. La primera del conjunt de Husidin arriba en este corne, que trau Eloi i el baló pega en el pal. La punta està de significar el primer gol del partit, la jugada que acaba sense més conseqüències i ha sigut la primera gran ocasió que ha tingut el València. Un València que no aconseguia rematar bé a la porta de Cedrún. Tan sols Tomàs des de lluny ho ha intentat en alguna ocasió. Ara serà Fernando el que s'entretén dins l'àrea i al final, com quasi sempre, esta vesprada el València perdia el valor prop de l'àrea del Saragossa. El partit seguia molt dur i ara serà Tomàs el que veja la targeta groga per esta entrada davant Gustavo Poyet. Igual que Aguado, alça en alt Eloi en esta acció i també veu la targeta groga. Abans l'havia vist Fernando. Un dels poquets contraatacs del València en la primera part, que torna a acabar amb l'Hugo Pérez perdent el valor. I atenció, perquè arriba el gol del Saragossa. Era el minut 45. Pardesa replega este valor, se'n va de 3 homes del València, aconseguís centrar i Paquete Higuera fa el primer gol del partit. Un gol dels anomenats psicològics, perquè era el minut 45 i 30 segons i el Saragossa s'avançava abans del descans. La jugada ha sigut perfecta de Pardesa, així com també la rematada de Paquete Higuera. El València ha pogut empatar en esta acció de Fernando, un dels poquets remats que ha fet el conjunt valencianista en la primera part. Final del primer temps, que assenyala Bello Blanco, i el marcador de moment feia justícia al que havia passat en els primers 45 minuts. La segona part començaria igual, el Saragossa apretant i el València defenent-se no molt d'ordre. 10 minuts, arriba el 2-0. Baló en profunditat per Santi Aragón, que se'n va per 2 vegades de Carlos Arroyo,
xuta amb l'esquerra i aconsegueix este gran gol. El baló ha botat abans d'entrar en la porteria. I estos balons són molt difícils de parar. Així tenim de nou com retalla Carlos Arroyo. I el seu xut que val el 2-0 pel Saragossa. Un Saragossa que seguia pressionant i en esta acció se demanarà penal d'Ibáñez sobre Gustavo Poyet. Però l'àrbitre molt ben situat ha vist com Ibáñez li portava el baló i no ha assenyalat res. Als 20 minuts es produeix el primer canvi, però en el Saragossa entra Gall i se'n va Poyet. Cusidin seguia sense reaccionar. I atenció, perquè en esta jugada arriba el penal de Sant Pere sobre el Xucho Solana. Ha derribat clarament Sant Pere Solana i l'àrbitre li ha ensenyat al porter valencianista la targeta groga. Així tenim de nou l'acció del penal, que llançarà Pardeza i para Sant Pere. El posterior remat de Santi Aragón també el rebutja el porter valencianista i esta jugada ha sigut clau perquè el València a partir d'este moment sí que ha reaccionat. Era el minut 23 i Cusidin fa dos canvis. Se'n van Arroyo i Ibáñez i entren Leonardo i Sánchez. El València reacciona i en la primera intervenció del jove Sánchez, Tomàs xuta i para molt bé Cedrún. I atenció, perquè als 29 minuts arriba el gol del València. Córner que trau Eloi, rebutja la defensa del Saragossa, recupera Tomàs, deixa per Eloi, este veu molt bé l'Hugo Pénez, que combina en Robert, i després amb força i ganes se'n va i aconsegueix xutar. El seu xut el desvia el Xucho Solana per a fer el 2-1. Aquí tenim de nou l'acció en què l'Hugo Pénez se'n va per força, xuta amb la dreta i com Solana desvia el baló. I Cedrún no pot fer absolutament res per a parar-lo. El Saragossa intenta reaccionar i este centre de Paquete Higuera el remata Gall davant un inspiradíssim Sant Pere. Gran intervenció la del porter valencianista que ha evitat el que haguera pogut ser el 3-1. El conjunt de Cusidin buscava l'empat i a punt està d'arribar en este baló que penja Eloi sobre l'àrea i Leonardo empalma, un poc desviat, davant la mirada atenta de Cedrún. Als 42 minuts el València es quedarà en 10 homes. Esta falta de Solana sobre Álvaro. El valencià que refai li ha pegat una patada per darrere, l'àrbitre li ensenya la segona targeta groga i en conseqüència la roja. Així tenim de nou l'acció repetida. Falta, que és el que havia assenyalat, i després de xiular Álvaro li ha pegat esta patada al genoll que ha suposat la seva expulsió. Ara el que serà expulsat serà Tomàs per desplaçar este baló. Ha vist la segona targeta groga, també en conseqüència la roja. Ja no es jugava gens a futbol i només hi havia brusquetats per part dels dos equips, com ara esta acció entre Leonardo i Lizarralde, que al final arregla així Robert. L'àrbitre no tre targeta en esta acció. El València penjava balons de l'àrea del Saragossa, però sense conseqüències. El públic i Darío Franco demanaven ja el final, final que ha assenyalat Bello Blanco 7 minuts després dels 45. Derrota del València per 2-1 a la Romareda, un València que no ha donat la talla i que veu com es complica la seva classificació europea.